Anem cap a la sala, que acull una exposició monogràfica dedicada a recuperar la figura del dibuixant i caricaturista que signava amb el nom de Lau, Estanislau Vallverdú Villalonga, que va morir en un camp de concentració franquista ara fa 80 anys. Durant tot aquest temps, la seva obra va quedar guardada en una capsa i ara s'ha fet pública una trajectòria que podria haver estat brillant. Després d'estar guardats en una capsa durant més de 80 anys, els dibuixos d'en Lau, Estanislau Vallverdú Villalonga, es troben ara penjats en una sala d'exposicions. És la major satisfacció que li podien donar al seu fill i a la resta de la família que han vist recompensat l'oblit que s'ha produït durant aquestes dècades. Avui Vilanova ha despertat, escolti'm. Nosaltres ho vam posar això entre la meva jove i jo. Vam anar remenant i remenant, no ens ho pensàvem, que sortís tanta cosa i tan ben feta. Fins a la seva mort, en Lau va tenir una activitat creativa molt important. Feia vinyetes humorístiques que es publicaven en diverses revistes i va dibuixar moltes caricatures de personatges locals i de polítics a nivell nacional. Els seus dibuixos, com ara aquest de la plaça de la Vila, ens permeten reconèixer una societat vilanovina d'abans de la guerra. L'exposició que es pot veure a la sala ha estat batejada amb el nom L'artista que no va poder ser, en clara referència a la carrera que es va veure trencada per la seva mort en el camp de concentració franquista de l'Oia, a Pontevedra. Jo, com a dibuixant, veig aquest talent i sé que, com que la carrera d'un dibuixant, el talent és molt lent, perquè els dibuixos es van perfeccionant a mesura que en fas més i més i més i més, i veus que aquesta carrera està truncada doncs, per una mort tràgica a la Guerra Civil, i et planteges aquest talent on hauria pogut arribar, perquè realment és un talent que no té límit. Lau és l'autor d'un dels cartells del Carnaval de Vilanova més reconeguts fins avui en dia. L'original es va publicar l'any 1934, però s'ha utilitzat en altres ocasions. Aquell mateix any va ser l'encarregat de realitzar el cartell de la Festa Major. Els documents de l'Arxiu Comarcal avalen la contractació d'aquests serveis. Doncs hem pogut veure a l'expedient de contractació del Carnaval, en el que se li va encarregar el cartell, el discurs del Carnaval. També tenim la documentació que fa referència a la seva lleva, quan es va incorporar a files. L'exposició serveix per fer un reconeixement al Lau artista, però alhora és una acció de justícia a una persona compromesa amb la cultura i la democràcia que va morir en un camp de concentració franquista. I per altra banda també recuperar aquesta memòria històrica d'aquesta situació, doncs, d'aquesta persona que va morir en un camp de concentració a Oia, en unes condicions absolutament infernals. No? L'exposició a la sala estarà oberta fins al dia 15 de setembre.